Màquina automàtica d'ompliment de pols de grànuls, màquina d'ompliment i pesatge personalitzada, el grau d'automatització i estalvi de costos laborals. Apta per a l'ompliment de materials granulars i sòlids. La tremuja de recollida pot ajustar la quantitat de material que s'omple i és fàcil d'utilitzar. Sistema operatiu d'interfície home-màquina avançat, paràmetres de funcionament ajustables. Tota la màquina està feta d'acer inoxidable 304, resistent a la pols i a l'oxidació. Tapadora automàtica aplicable a diferents taps de rosca en forma d'ampolla en condiments, aliments, farmacèutics, productes químics diaris, pesticides, cosmètics i altres indústries. Baixar la coberta, enganxar la coberta, cargolar la coberta i transportar són totalment automatitzats, la màquina és estable i fàcil d'ajustar. La roda de tapa es pot ajustar a l'esquerra i dreta cap amunt i cap avall, adequada per a pots de diferents alçades i mides. Etiquetadora sensible a la pressió per al cos de la llauna, el corró de pressió està fet de material de silicona suau, que no té cap rascada al producte i l'etiqueta està fermament enganxada. Mecanisme de capçalera de suport, utilitzant suport de vareta fixa triangular per millorar l'estabilitat de l'equip. El mecanisme d'extracció de l'alimentació del dispositiu és una roda de fregament de diamant, que millora molt la força de fricció en estirar l'etiqueta i millora la precisió de l'etiquetatge.